¿eh? Okay. Cuando, no se preocupe, cuando vaya a cerrar, me doy. Bueno, me voy a bajar. El bulbuts per a Semana Santa visities. L'espectacle s'apunta a començar. No està permès fer fotografies ni gravacions. Apaguin els seus telèfons mòbils. Recordin deixar llibres passadissos i no distreguin el personal. Els alumnes de tercer i quart de primària hem preparat un musical anomenat El Pastoret del segle XXI, una adaptació de Xavier Bru de Sala. És un musical insultant. Timoniers, timonietes, àngels, arcàngels, pastorets i pastoretes. Josep i Maria, entre d'altres. Com gairebé tots els personatges apareixen en més d'una escena i són interpretats per diferents alumnes de cicle mitjà. L'argument gira entorn la lluita del bé contra el mal. Uns pastors trapelles i unes pastores valentes que avançaran a fer justícia de Jalera i Sant Pere Uquerri. Tot plegat en l'escenari de la Sant de l'Infant Jesús, on aquest musical pretén conservar l'essència dels pastorets com a representació típica de Nadal, amors i drets. És un musical que de màgia, alegria, amor, desitgem que passin una molt bona estona gaudint de la funció. Moltes gràcies per venir i no s'oblidin d'aplaudir. Bon! Potser aquesta servirà.
Fuig, mira si veus aquest rosell. Si ho d'esperar que s'hi se'n congelarà la cua. Fixa't bé. Ha, ha, ha. Ostres! Què et sembla? Caram, caram, m'ensenyes? Va, ensenya'm, ensenya'm, ensenya'm. Quan estiguis preparat, el mestre t'ensenyarà. Oh, vinga, ara passa cap allà i ensuma. No, no. Ensuma! Gracias.
Rita, el ric torn un miserable i el bo fa joc perquè era mal. Yeah.
si mangia una col, per me smetto fra federò, me ne frega il tuo estero, sono regina dell'ampaccio. Gràcies, Miriam. No es mereixen a disposar. I aquestes
ballarem un samba de la Sandra i la Rita. Vosaltres no us caseu. Ja vull dir això, no, és que no tenim pretendents. Això, rai, si vull que si casteix amb mi... Mira que no ets inútil, ja.
Sí. No. No. I no li posaràs més pasta. Que sí, diu, no s'està a mi. I si ens posem dos que han vist que serà Maria. No siguis totxo. Que m'he deixat una bona cosa al final. Preparats? Sí, que no. Funciona. Per a mi no hi ha, que jo l'he demanat primer, No te moguis, la veritat és pastor. Deixa, te la pots quedar, jo no faig trampes. No són trampes, és un truc que és diferent. Doncs és un truc, sí que la vull, sí. Te la pots jugar. No te moguis, la veritat és pastor, si no tinc que ser dos. Qui arribi primer a casa, som-hi! El primer, no? Ja t'he de parlar de veritat. Entoma la vista amb la Imi, que ella mai no te la Gabriel. Ja. Sí, que és benvingut, Josep. Ara el senadí haurà d'adjudicar segons les vostres actituds a base d'interpretar els senyals que l'Altíssim li plaurà manifestar, que entrin els membres del senadí. Aquí hi ha un ressort.
la més pura i bella flor. I és tan blanc i delicat que Maria t'has guanyat. La pots prendre per muller, lliri blanc, galtes de rosa, tu les pots i ella les posa.
diableses i diables, companyes i companys, ha arribat la nit que esperem des del fons del temps quan ens vam rebel·lar contra la freda impertorbable del cel. Amb la seva orgullosa ceguera, els arcàngels no han volgut que aquest maleït infant nasqui de dia. Així ens han donat un avantatge. Decisiu! Aprofitem-lo! Coratge! A totes contra la virtut! Que no quedi ningú cornet de culpa, que el Miquel sigui derrotat i la bondat esclafada. Desplegueu-vos per tots els racons de la terra i crida-m'hi, desperta, Vici! Desperta, Vici! Thank you.
La feina que tenim no t'espera. Avui dia tots són misteris i anar a cantar un altre. Jo començo a estar cansat. Sabeu què us dic? Que val més que ens hi tornem a girar. Això. Just a la fusta. Alella, alella. Thank you.
voleu, em fa la rosca i ho farem al ric de tot. Home, ja m'agradaria això. Aquests dies amb l'empadronament obligatori hem triplicat preus. I encara els podeu apujar molt més i obrir una cadena d'establiments de luxe per tota Palestina. Per tota Palestina? No només a Palestina, per tot l'imperi romà. Mi viatgen a tutti quanti bei restaurants. I creieu que seria un èxit? Que em serveixin a les mones. Em podries anomenar cap d'espectacles i directora de l'Ús de Ball. I jo encarregar-me de la salida de la piscina. Fulliu, fulliu, que em costaria un dineral. No pensàvem pas cobrar-me. Jo us faré lleure d'estar. Jo us faré guanyar molts diners fent que no parin de consumir i sense cobrar cap comissió. Si és així, doncs contracta't. Deixa't d'estar de diables, que encara ens portaran a magistratura aquests diables, no, home? Us farem els number ones, ningú no us superarà. I tindreu tantes riqueses que no les podreu guardar. Els diners ho compren tot, més la gràcia per ballar. Això m'agrada, això m'agrada, que m'admirin, que m'adulin. Em sembla que la bossa està creixent. Bufanda. A mi m'ha volat la caputxa i estic glaçada.
Només venc a donar voltes. Voltes? Que no sabeu el camí. Això ens pensàvem, però em sembla que hi ha un encanteri. Oh, un encanteri. Jo ja entenc molt d'aquestes coses. A veure, segur que si no aneu a casa, l'encanteri es desfarà. Oh! Gracias.